Comença aquesta setmana a Girona l'edició número 23 del Temporada Alta, el Festival d'Arts Escèniques, considerat el més gran d'Espanya i un dels més reconeguts a tota Europa. Són 2 mesos intensos, amb al voltant de 90 espectacles i altres actes, incloent moltes estrenes internacionals a Girona, Salt, Celrà, Banyoles, Bescanó i també a Perpinyà. Teatre, però també dansa, música, cinema, circ i altres activitats composen, com habitualment, l'extens programa. Per donar-nos pistes sobre el que triar, hem parlat amb el director del festival, Salvador Sunyer, que ens presenta els seus destacs. Per triar 3 o 4 coses molt diferents. Per exemple, el Terra Baixa de l'Omar s'estrenarà aquí. És una versió en què ell fa tots els papers i jo n'he vist ja assajos i això és per mi molt bo. En un altre àmbit molt diferent, que és, per exemple, la música. Doncs a mi em fa gràcia, soc de Salt, l'Adrià Puntí, el concert de l'Adrià Puntí. Anant a teatre internacional, aquí tots són, diguem-ne, trumfos segurs. Per què? Pràcticament tot, excepte el del Lupa. Per què? Perquè són espectacles que ja hem vist, no són estrenes. Però ja que és l'únic que no és segur, perquè ho estrena la setmana abans de fer el guió, aconsellaria el Tala de Cristian Lupa. El director també ens ha parlat dels diferents fronts d'internacionalització del seu festival. Cada vegada més, aquest és el pas a què dediquem més energies en aquest moment, és el dedicar-la sobretot a la internacionalització. Això què vol dir? Una cosa ja la fem fa anys, que és que molta cosa de teatre o de dansa o de circ internacional ve aquí i és l'únic lloc que ve de Catalunya. Però ara el pas que estem intentant fer i ens esforcem més és al revés, és com aconseguim que coses d'aquí vagin cap a fora. També ja fa 2 anys, i aquest serà el tercer, que fem una edició de temporada alta a Buenos Aires. Aquest any, per primera vegada, també es farà a Uruguai. I hi ha la idea els propers anys d'anar-ho ampliant. I allà què hi fem? Allà hi fem només programació d'aquí. Artistes o obres o textos catalans que van allà i, per tant, els donem a conèixer una mica la zona iberoamericana, com també hem fet que temporada alta fos una mica la porta d'entrada del teatre iberoamericà a Europa. L'Auditori de Girona, el Teatre Municipal o el Teatre de Salt, com sempre, són alguns dels espais que acolliran l'edició 2014 del Temporada Alta, un festival llargament implantat a la ciutat i a la regió i que també s'ha tornat en un referent internacional de les arts escèniques. Àlex Núñez, a Girona, per la TV Provincial.